Ei, ei, benvinguts a Kawaii Diana. Ai, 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 ai. Avui, desembre. Hamabits. I tenim l'última Kawaii Box. Algo pelo. Algo pelut. Agarra, algo pelut. Una alpaca. Ensenya, ensenya. Ensenya la càmera. Pues bueno. Pensaba que era Una alpaca de un colors. unicornio. Quants peluixos tens ja? Ojo, el compte. No ho sé. Molts. Això, agarra. Agarra això, això. Vinga. Olore a coco. Merry Christmas. Un snack en coco. En forma d'estrella amb gust de coco. Si algú sap llegir això, que ho tradueixi. Jo no entenc ni pio. Per què l'obres allí? Es de chocolate. És una pasta, un snack. Marca esta. Un Pinocho. Un Pluto i un gat. Un alien de El 3 ulls. Grinch. El Grinch que el vam veure ahí. És una pasta. Un altre. A veure, que tu dius que sempre hi ha un arbre fàcil. I tu sempre dius que hi ha un arbre fàcil. I és un arbre difícil, no un arbre fàcil. Un monedero. En forma de... No hi ha res. Una cloïssa. Que fica Mermaid. Què significa? Sirena. Dos boles de Nadal. Pues això ja no ho vaig servir gaire. Això per l'arbre, xica. Jo no ho vaig servir gaire, això. Això per l'arbre. Mireu, mireu. Tenen uns ulls i una boca. Una cara així kawaii. Un color rosa. Ara, per penjar-los a l'arbre. Com és que està així? Està així. Agarres d'aquí. No, però aquest està enganxat aquí baix. Això al Nadal penjaràs a l'arbre, no? Bueno, Claro, penjar a l'arbre. abans de Nadal. Candy. Anells. Pasta orina, cosa... Deixa ho fico a les meves nines i ja està. Això no m'hi cap.
Ahí. Adeu. Un palo. No me Y bueno, quedan dos lo cosas. sabía. No. Yo sé. Un boli en forma de... Negro. Pensé que es de colors. Tendré una espada dentro de Star Wars. ¡Oye! ¡Choy! Quedan dos coses. I agarré. No puc. Això és... A veure... Delicat. Ah, limpiado. Sí, hacer gaire. Això és per netejar el mòbil, les ulleres, altres dispositius. Ala, a dormir, móvil. Jo t'hi manta. I l'última, Pegatines. Ay, ay, ay. pegatines de Nadal. Dal. Quin fart de Nadal. I tenim Nene. Merry Christmas. Yes, dedicat. Love from Kawaii Box. Mío. Una postaleta. Què t'ha agradat més d'aquí, xica? Hombre, ja se veu. A la Diana li agraden els peluixes. Els peluixins. Ai, like. Us ha agradat? I suscribiu-se. Ah. Kawaii. ¿Qué ha sido eso, Illo? ¿Dónde te has sacado? Compartiu. I ens veiem la pròxima. Chao, chao.